xutar. Aquest gol pot ser decisiu. I tot l'estadi coneix el seu nom! Santi! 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 Ara, mira la pilota, mira la porteria, va contrarrida! La casa de la Paula, de fer un treball d'anglès. Tu de què n'has fet? Jo de futbol, de què vols que el faci? De futbol? De futbol? Sí. Però si la profe va dir que havíem de triar entre una pel·li i una cançó. Sí, ja, és que jo l'he fet d'una pel·li que va de futbol. Sí? Sí. I com es diu aquesta pel·li? Beckham i los 7 enanitos! Pots fer que t'entenguin per tot el món! Sí? Sí. Doncs qui és davant? Quan jo mira la pilota, mira els ulls del porter, agafa embranzida, xuta i... Hola, Cris. Has arribat tard? No hauràs anat a jugar a futbol, oi? No. He anat a la biblioteca, sí, a fer un treball d'anglès. I m'han ofert un lloc de dissenyadora en el seu estudi de Londres. És el que sempre havia imaginat. I a més, em pagaran el doble del que cobro ara. Haurem d'anar a viure a Londres demà mateix. I els has dit que no, suposo. No, fill. Els he dit que sí. La Dorothy deu haver crescut molt. No sé si la coneixeré. Ui, sí, clar, segur que deu medir 5 metres, I li han sortit 4 cames i 4 braços. I cada cop que parla li surt una cua més podrida. S'ha dit que són la teva família, No, la Copa Europa! Però quan juguen? Quan juguen? Don't forget it! Tonight you pay for the television! Tonight? I què volia dir tonight? Ja ho sé, tonight vol dir demà. Demà, partit Manchester-Liverpool. Podries ajudar-me, no? Va, som-hi. Agafem el taxi. Hasn't your mother taught you some català? Una mica sí. Però si parla català. La mare m'ha ensenyat una mica. A vegades ella i jo parlem en català. I tu què, que no parles anglès? Què va, l'anglès no mola. Què vol dir mola? Que l'anglès és un rotllo. Mare, mai no entenc que no vull conèixer gent. Londres no m'agrada perquè sempre està plovent. Volia queixar-me tornant cap a casa. You must succeed. No sé què fer. Now, please, get your suitcase. I'll show you your room. Come on. Què? The suitcase. Que vol un suc de què? Don't look my calçotets, We go a l'escola, ara vols venir amb mi, baby? And at the fourth across the street, you turn it right, okay? Right. Then continue straightly until you arrive to a very big square. Very big square. Okay. Estic perdut a la ciutat. Les noies no em deixeu mirar. I don't speak English in my regat. Down the black for him to learn. No crec que tingui res a fer. He needs to get to school, he's such a boy. And Dorothy, nice to meet you. Oh, Santi. Hi, Dorothy. Come here to the webcam so I can see your face. Yes. Si penseu que us posareu a parlar en anglès perquè no l'entengui, porteu clar. Fora. Okay. See you now, Santi. Oh, we have a prepared tea for you because we can send it through an email.
Let's start working. Come on. Ningú no m'entén. I la Dorothy, que sí m'entén, no vol parlar-me en català. Bueno, això en part és culpa meva. Li vaig dir a la Dorothy que t'ajudés amb l'idioma i suposo que haurà pensat que parlar-me només en anglès podia ser una bona manera d'ajudar-me. T'he d'explicar una cosa molt important. In English. No, que és molt important. No. In English. Please, Santi, it's very important. This is important for me. Don't English. Però què t'hi capar si abans no volies que parlés en anglès? In English. Oh, my daughter. To meet you, you know, meet. Hello, meet. To meet you at the entrance of the cinema after class. Santi, after class, that's now. So, Is waiting is for you for me. at the entrance of the cinema. You are a good friend. Thank you. We have to help each other in the same family, don't we? I got it. Santi! And who is this girl? Dorothy! I can't believe it! You were lied to me! Li explicaré això tot, però he d'aprendre anglès, necessito una setmana, sisplau. Però jo no puc estar una setmana sense parlar-me amb la Sue. Sisplau, he d'aprendre anglès, només una setmana. We have had each other in the same family, don't we? Oh, yeah, like you would. And yeah. Final mark for Mr. Santi Fuji's off. 7.2! 7.2! I have passed! Yes! Thank you! You too! But now I have something to do. I must talk to Sue. Yeah. What else can I do? I just waiting for you. Wait for explanation. Hey, now you're talking English! How's that? This is what I have come for. The day we had to meet in the cinema, it was all a great confusion. Do you like me? I want the pepperoni one! Lovers again, every